només Venceslau, sinó que és tots els alcaldes i regidors i totes les persones que durant aquests anys han estat donant la cara per una opció progressista a la nostra comarca. Hi ha una comarca que era difícil donar la cara, però que afortunadament des de l'any 83 estem tenint clarament una majoria clara i que a més ara les pròpies enquestes del Partit Popular diuen que l'anem a continuar tenint. Jo vull avui, sobretot, en molt breues paraules, agrair a tota la gent que ens ha acompanyat en aquest viatge. Hem estat durant uns anys, molts anys, ara farà prop de 12 anys, en una situació molt complicada. Així hem estat sotmesos a una pressió permanent, hem estat en dificultats, però gràcies al vostre esforç, a la vostra ajuda, hem pogut aguantar, hem continuat anant fent coses, hem continuat avançant, hem continuat progressant. I això és el que val. El que val és la força de la gent, no val res més. Vull agrair també el recolzament que hem tingut i explicitar-ho clarament en Adolf, que ha parlat abans, que ha sigut una persona jove, però dinàmica i que ha fet aquesta comarca un referent des del punt de vista del partit i sobretot ha sigut una persona de la qual te pots fiar. I per tant, jo li agraïsc el recolzament en aquests anys que hem tingut tan difícils. I també l'agraïment fonamentalment a Ignasi, que serà el futur president de la Generalitat, però això no ho diem, i no ho dic jo ara només per voluntarisme, sinó ho dic perquè serà president de la Generalitat i ho serà no perquè ningú li hagi de regalar res. Ignasi serà president de la Generalitat perquè s'ha patejat aquest país, perquè creu en aquest país, perquè creu en la gent d'aquest país i perquè és capaç de portar endavant una política diferent a aquest país. I jo li vull agrair que ara, quan estem a poc més de 100 dies de les eleccions, hagi vingut ací, a una comarca que és la comarca més despoblada del nostre país, que té el 5,57% d'habitants per quilòmetre quadrat, a començar el que abans dia Adolf de la Reconquesta. La Reconquesta està ben pròxima i a més va ser una Reconquesta sense sang, va ser una Reconquesta que no té res a veure en la que van haver fa ja molts segles. Aquesta Reconquesta és una Reconquesta democràtica, és una Reconquesta en favor de la gent, en favor de la immensa majoria de la societat. I això és necessari fer-ho. És molt necessari fer-ho perquè així en aquesta comarca, com en altres comarques de l'interior del nostre país, se veu perfectament el que és el balanç d'estos 12 anys de govern del Partit Popular, del govern de la dreta. El govern de la dreta que ha obert una bretxa més gran entre els pobres i els rics, entre les comarques desenvolupades i les menys desenvolupades. És un govern que no ha estat capaç d'aprofitar els millors moments de la conjuntura econòmica, que han tingut tots els diners al seu abast i que no han sigut capaços de veritat de crear les condicions per a la millora de la vida de la gent. Mireu,